Hem assistit avui al Fòrum de Desenvolupament Territorial que ha organitzat l'Ajuntament de Puçol. La veritat és que ha sigut un plaer escoltar els ponents perquè han tingut la visió des del conseller d'Economia fins al món empresarial, fins al món de la universitat i també de les cooperatives. La Diputació de València hem donat la nostra visió des de la vertebració de territori perquè entenem que és una administració supramunicipal que treballa en colze a colze amb els nostres ajuntaments. Nosaltres tenim també la nostra visió de com caldria vertebrar el territori, potenciant les mancomunitats, treballant per fer més comarca, i per això hem explicat als assistents que des de la Diputació estem treballant per tal de potenciar tots aquells programes que potencien també les idees de treballar més enllà d'on realment tenen. És l'administració més propera als ciutadans i des de la Diputació treballarem perquè a poc siguen absolutament majors d'edat. I entenem que el desenvolupament territorial és imprescindible. Mentre que les diputacions existisquen, nosaltres tindrem que col·laborar estant al seu costat per tal de poder donar-los cada vegada els recursos que necessiten, però que siguin ells els que decidisquen finalment on volen ficar cada un dels recursos que la Diputació fica. Un repte molt gran. Suposo que hem estat 9 mesos intentant anar arreglant tot el que ens havien deixat en Imelsa, però suposo que Imelsa ja s'ha acabat. Suposo que aquesta etapa ja per fi, després de 9 mesos, comencem en el projecte que nosaltres volíem, comencem en Divalterra, ahir va ser aprovat el nom de Divalterra, comencem en una direcció molt alineada, comencem amb moltes ganes, en uns grans professionals, en grans projectes i amb ganes de mostrar el que podem ajudar als pobles i als ajuntaments de les comarques valencianes.